Diu el senyor Acosta que Catalunya és bilingüe de fa 500 anys. Els meus besavis ni enrunaven ni entenien el castellà. Els seus pares tampoc. Els seus avis tampoc. Els seus besavis tampoc. Els seus rebesavis tampoc. O el Ripollès era un estat independent fa 500 anys i vam quedar exempts del coneixement d'aquest segon idioma, o bé el seu relat fantasiós no s'adiu amb la realitat. Vox lluita per minoritzar la llengua catalana perquè sap que sense llengua perdrem la singularitat i el dret inherent de restituir l'estat propi. Derrotar la llengua és el primer pas per poder dessagnar la nació, per liquidar-la. Avui ERC i Junts es barallen per ser la solució a un problema que han esquivat i defugit mentre governaven. El Pacte Nacional per la Llengua ha evidenciat allò que tots ja sabíem, que l'ANC és la joguina de Junts i Òmnium la d'Esquerra. El processisme polititza i perverteix tot el que toca. Han presumit que el pacte era una eina de consens i inclusió social, però han vetat Aliança Catalana en el procés de deliberació, obviant que som l'única formació política d'aquesta cambra que defensa sense embuts ni ambigüitats el català com a única llengua oficial del país. Qui en canvi sí que ha participat de les deliberacions i ha subscrit el pacte és la sucursal del PSOE, que governa Catalunya. Vostès creuen que una formació política de caire imperialista que menysprea el territori i el vexa reivindicant topònims inexistents com Lérida o Bajo Llobregat pot batallar per salvar l'idioma? S'han begut l'enteniment? El pacte diu que la llengua passa per una situació complexa i delicada. Però què són aquests eufemismes? Anestèsia col·lectiva? La llengua se'ns mor, agonitza. Freguem el límit de no retorn en el procés d'extinció i els preocupen la forma i la correcció política. El castellà s'imposa a la vida social, a les plataformes digitals, a les empreses, als carrers. El català recula a un ritme frenètic i irreversible. Mentre vostès enceten programes per impartir la llengua àrab i cultura marroquina a 122 centres educatius, el català desapareix dels nostres patis. I això no s'arregla amb 225 milions d'euros. Això s'arregla aturant la immigració massiva i invasiva que patim i fent imprescindibles el coneixement i l'ús de la nostra llengua per poder viure i desenvolupar-se amb normalitat al cim de Catalunya. Ja entenem que és més còmode i més políticament correcte signar pactes simbòlics que no pas identificar i fer front al problema. Però si no aturem la substitució cultural i demogràfica del nostre poble, no ens en sortirem per més milions d'euros que puguem o vulguem gastar-hi. El to declaratiu i genèric del pacte, sense mesures precises, sense terminis fixats, sense mecanismes d'avaluació, el condemnen a la intranscendència. El català no necessita més fum. Necessita restituir l'estat propi i exercir un control fronterer estricte. I això qui ho defensa? Aliança Catalana. Seny i ordre.